El tercer home, amb David González i Àlex Farsac. Hola senyores i senyors, benvolguts novament al tercer home, benvolguts al millor programa de futbol de la veritat per mi, el David González, un servidor que disfruta del futbol, que li agrada tot això de l'esport, que li agrada el Barça, li agrada qualsevol mena de cosa relacionada amb la piloteta, i a la meva mà dreta l'Àlex Farsac, l'inigualable, l'únic, l'incontestable. Jo no faig tan bé com tu els adjectius, però Àlex Farsac, com estàs, Àlex? Doncs molt bé, molt content. Sí? Sí, molt content. I tu, com estàs? Jo estic molt content, sí? Però definir molt content està molt bé, de vegades aquesta resposta ràpida, no?, de treure-te-la de sobre, no? Molt bé, però el típic que quan arribes al col·le amb ta mare a preguntar com estàs, bé, i te'n vas a l'habitació. Bona presentació, eh? Sí, t'ha agradat? Sí. A mi no. Hi haurà ruixats intensos demà? O? Potser sí. Si vols després et faig una mica d'anàlisi de com està el temps. Què farem avui, David? Què farem avui? Doncs farem una mica de repàs d'aquesta setmana trista on no hi ha futbol o no hi ha Barça. Sí hi ha futbol, però no hi ha Barça. Llavors, no hi ha futbol. No hi ha futbol, total. La no selecció espanyola de futbol... Si hi ha futbol, hi ha segona no me divisió, representa. hi ha primera RFF, hi ha segona RFF, i hi juguen cosetes importants. Per tant, avui programa una mica de repàs, de fer cosetes gracioses, una mica intermitent, no?, d'aquesta setmana on no hi ha Barça. Deixem comentar que avui és un programa, senyores i senyors, que les coses se sentiran i rotllaran de manera perfecta, de manera intrínseca, gràcies a la màgia de la nostra tècnica, David. De l'Andrea, un fort aplaudiment per l'Andrea. Bravo. Sí, que ens salva d'una bona, perquè això d'autoproducció està molt bé, però quan t'ajuda algú és molt diferent, això, Així que moltes gràcies per haver vingut. Andrea, anem a començar ja amb la tralla, anem a començar una mica amb el que és el programa d'ara, i llavors anem a fotre-li a la cinta de la tertúlia. Directe, ja? Directe, cap a una, cap endins. Pues som-hi. Doncs, Àlex, després de l'aturada de seleccions, el Barça afronta una etapa clau perquè Hansi Flick pot començar a alleugerir la infermeria. Per què pot començar a alleugerir la infermeria? Perquè tornen jugadors especials, importants. Quines ganes, nen. Com poden ser Joan García, com poden ser Rafinhas i com pot ser el Sant, l'únic jugador que ens salva de cada puto partit, que és Pedri González. Sí. Bé, tornen de la lesió, o en principi es podran ja reincorporar en el següent enfrontament de Lliga, com has dit, Rafinha, Joan García, Pedri i Casador, que ja està recuperat després d'una petita lesió. A mi el que em fa més il·lusió i de lluny és Rafael Díaz Beloli. Vam fer una pregunteta als nostres com l'estimo jo als nostres espectadors i oients a xarxes, sí? Per si amb el retorn de Rafinha suposava que havíem de ficar a Rashford a la banqueta, de què preferien, i la majoria està decantada per el brasiler. Sí. Tot i que el Rashford porta 15 gols d'assistències. En els últims 6 partits crec que n'hi ha hagut 5 que ha fet o gol o assistència. Sí, bueno, és que les nostres notes dels partits del Barça estava sent el millor. Sí. Estava sent el millor Marcus Rashford, i el de Casador és que va ser molt raro. El dia del partit del Celta, que veiem l'onze inicial, que veiem fins i tot el gràfic de les xarxes del Barça, i veiem que Marc Casador és titular, però que volta veiem a Dani Olmo, ens vam quedar com glaçats. És que va ser una situació molt rara. De fet, Giraldez es va queixar en roda de premsa post partit dient que si tot el mundo hiciera lo que hizo Flick, bla bla bla. Sí, no, és que, aviam, va ser una situació bastant rara, perquè hi ha unes imatges que fins i tot estan els jugadors fent-se la foto, Dani Olmo està a la banqueta posant-se les mitgetes i les botes, i Hansi Flick donant les instruccions, i directament se'n va fer la foto amb els jugadors del Barça. Va ser un context raro. Sí. No ho havia vist mai. Per recordar el retorn del meu amor platònic del futbol, que és Rafinha, el Rafa, que li dic jo. Tenim confiança, jo i el Rafa. Sí? Sí, anem a sopar els dimarts. Els dimarts, on? Sí, a Can Roca. A Can Roca? Sí. Com el doctor Roca, també. Com el doctor Roca, Doncs Rafinha, després d'una lesió muscular i una recaiguda, ja està en la fase final de la recuperació. Podria entrenar amb el grup aquesta setmana i jugar contra l'Atlètic, però el que sí que segur és que en principi ha d'acabar arribant al 100% pel Chelsea i per l'Alavés. Almenys alguns minutets ha de tenir Rafinha en aquests partits, cosa que em fa molt feliç. És la clau per la primera línia de pressió que tan bé li va anar al Barça la temporada passada i que tant trobem a faltar en aquest primer tram de temporada, i és que la pressió
no està funcionant, no tenim una pressió efectiva en molts dels partits que hem jugat. Per tant, Rafinha pot aportar-nos això, pot aportar-nos aquesta primera línia de pressió i intensitat, sobretot, i desequilibri a les bandes, que Rashford ho ha fet, perquè ho ha fet, s'ha vist, però és que Rafinha l'última temporada va ser espectacular. Sí. Tant de bo torni pel dia de l'Atlètic, perquè si tornés pel del Chelsea, potser posar-lo a titular és una mica aventurar-se, no? Perquè al final estàs recuperant un jugador d'una lesió i ficar-lo d'inici no estaria bé. Si arribés una mica a l'Atlètic, es rodés, començant minutets de la segona part, i al partit del Chelsea podia haver jugar uns 60 minutets, que seria lo normal després de tornar d'una lesió, estaria bastant bé. I el que has mencionat del tema de la pressió, el partit del Celta, la primera part, vam encaixar 2 gols, que només ens van generar 2 ocasions, però la segona part el Barça va fer un ajust. La segona part el Barça ja no tirava la línia tan endavant i va ser la primera vegada que veiem el Barça de Flick protegir-se més al compte i li va anar molt bé, perquè la segona part no ens van generar ocasions en aquell partit. No, però la primera has dit que ens en van generar 2 i ens en van generar 7 o 8. No, mentida. Estadísticament ho vam mirar. Bueno, la primera part val. portaven 4 xuts a porteria. Sí. I però després... la sensació no era aquesta. No, perquè és el que parlàvem, de que cada ocasió que t'arriba al Celta és una ocasió clara. Llavors, quan és tan clara l'ocasió, doncs tens molta més sensació de perill que si et fan un xut des de fora de l'àrea. Això és una evidència. Bé, un altre dels jugadors recobrats, Joan Garcia, operat del menisc, va estar unes 6 setmanetes de baixa i ja entrena amb normalitat i podria ser titular davant l'Atlètic, reforçant la porteria després de les dificultats de Chesney. És veritat, la Chesney... Està fluixet, Chesney? No, jo crec que el fet és que ens havíem acostumat a les primeres jornades d'un Joan Garcia tan bo i un Barça on almenys defensivament no està encaixant tant perquè Joan Garcia està aconseguint porteries a 0, doncs fa que l'arribada de Chesney sigui un downgrade. Va ser un downgrade. Ha sigut un downgrade. Però l'he vist obet. No m'ha agradat Chesney aquest inici de temporada, no m'ha agradat. Ho he comentat pràcticament a tots els partits. Crec que hi ha gols que no només amb Joan Garcia, que òbviament jo penso, opinió personal, que els hagués pogut aturar, però hi ha gols que un porter normalet també els atura i Chesney no ho ha fet. I a mi, mira que sóc fan i soldat de Chesney, però ostres, necessitem garanties també a la porteria. Sí, el dia del Celta hi ha aquesta que es queda sota pals, que no hi surt, és el primer gol de tots. El segon secret li fa un golaç Borja Iglesias. El segon no el pares però el primer, ostres, Joan Garcia et surt a tapar espais, segur, i Chesney no ho va fer i doncs allò va suposar un golet extra. Un altre jugador molt i molt important, de fet, dels que més ho són, i el David el que més ho és. Està enamorat d'aquest jugador, és Pedri González, que evoluciona millor del previst i podria tornar abans als partits importants com Stamford Bridge o contra l'Atlètic, fins i tot. Tant de bo. Flick prendrà la decisió segons com evolucioni durant la setmana, però de moment s'ha entrenat. De fet, perdona que et digui, ara estava a Canàries, ha fet un recopilatori Instagram d'un relax i desconnexió de vacances a la seva terra natal. Espero que li hagi anat molt bé, però que torni ja i que no es torni a desenxufar fins l'últim dia de temporada. A Pedri li desitjo el millor, només futbolísticament, sinó en la seva vida personal. És un tio que em cau tan bé, fora dels terrenys de jocs, que és que tant de bo poder estar amb Pedri aquí davant. Em recordes una mica Pedri, M'ho han dit moltes vegades. Sí, perquè els dos us quedareu calvos. Segurament. Tinc una anècdota al meu poble, que vaig a uns apartaments i estava fora jugant a futbol i se m'apropen un grup de nens. A pals? A pals. Se m'apropen un grup de nens i em van dir literalment això: hòstia, te pareces mucho a Pedri. I dic, què dius? En sèrio? Moltes gràcies, jo tan orgullós. I fins i tot en el futbol m'ho he arribat a dir algun cop: te pareces a Pedri. Bueno, va. Que sí. No, futbolísticament parlant no, m'han dit físicament. Andrea, podem posar Ghostbusters, la cançó de Ghostbusters, una mica pel que s'acaba de dir en aquest programa. Home, jo jugo a migcampista, distribuïdor, bona visió de joc. Marc Casador ja està disponible després de molèsties a l'abductor. Abans del partit contra el Celta, la seva presència al mig camp era gairebé indispensable amb la lesió de Pedri i l'expulsió de Frenkie de Jong. Ara que reincorporarà Pedri, no sé com anirà el tema de minuts al mig camp del Barça, però sempre està bé i sempre és garantia tenir un suplent com a Marc Casador a la banqueta preparat per saltar al terreny de joc en qualsevol moment. Clar, et falta un pivot ara. Ara et falta segur algú més de contenció sense Frenkie. No, defensiu, un pivot defensiu, clar. I ara mateix, si tenim en compte que Frenkie no estarà, posem el cas que no arriba a Casador, què poses a Bernal? Sí. Però no l'està ficant per algun motiu que... Perquè hi ha Frenkie, és evident, hi havia Frenkie.
i perquè ve d'una lesió molt llarga i perquè té No, més de ja 8 fa anys. temps que ve de la lesió llarga, ja fa 2 mesos o 3 mesos. Sí, però S'entrena amb regularitat, no te'n cada recordes dia. el que es va fer amb Gavi? Gavi, tot i que hi havia Sí, tornat i que me'n entrat en recordo. regularitat, no jugava molt. No jugava molt, però jugava cada partit uns minutets. Però Marc Bernal no ho ha fet. Jugava els minuts a Però les escombraries, jugava 6 Sí, minutets. però tens raó, Marc Bernal no ho ha fet. Però Sí, sí. el Barça tampoc s'ho ha pogut permetre No. en gaires partits No. que pogués fer-ho, per tant entenc la situació. Jo penso que Marc Bernal, si surt, serà benvingut, ovació, i aviam com rendeix. Si ho fa com la temporada passada és excel·lent. És excel·lent. I per tancar no, perquè encara queda un mes, però sí, vaig a fer els 3 seguits. Ter Stegen i Gavi continuen a la infermeria. Ter Stegen, doncs, la rellevància de la baixa doncs, no és molt important perquè no està ni inscrit amb el Barça, i Ter Stegen que podria tornar a mitjans de desembre més o menys, i Gavi sembla que no tornarà fins al febrer, aquí haurem d'esperar una miqueta més. I l'altre, aquest tercer que mencionava, és Xavi Espar, que l'altre dia es va lesionar de gravetat i estarà entre 8 i 10 setmanes el pobre jugador del Barça, que havia entrat en diverses convocatòries amb l'equip de Hansi Flick. Encara no ha tingut minuts, encara no l'hem vist, el jugador lateral dret. Bueno, qui sap, amb la rotació, per exemple, que va tenir l'altre dia Koundé amb Eric, algun dia aquesta rotació pot ser Xavi Espar, qui sap. Qui sap, sobre Eric, que juga bastant de central. Em preocupa a mi Gavi. Et preocupa, Gavi? Sí. Sí, Però perdona, estàvem parlant de Xavi Espar. Sí, és que... Però és que M'ha semblat bloquejat perquè... m'ho he posat a pensar i em preocupa a mi Gavi, Sí, ha sigut has fet un pensament interior, l'has dit a l'aire, eh? Sí. No, però és que... jo crec que a tots es preocupa, Gavi. No pel fet de com torni. Quan ja va jugar els últims partits que ha jugat, que no sé ara dir-te quins són, però la sensació general que a mi em dona Gavi és que no està recuperant el nivell que tenia abans. I això és una cosa que em preocupa. Doncs va fer una molt bona pretemporada. Jo recordo els partits de pretemporada de Gavi, crec que va acabar sent el màxim golejador del Barça a la pretemporada. I amb un rol a la base, igual que Pedri, però més arribador. Gavi, a part de l'entrega i de lo boig que està, perquè està com una cabra, és un tio que també té molta qualitat tècnica i sobretot a prop de l'àrea en última passada, i és un jugador que tant de bo pugui estar en bones condicions físiques. Necessito tornar a veure-ho, això, Necessito tornar a veure-ho. Que m'ho tornin a demostrar, que m'ho tornin a ensenyar, perquè... La qualitat tècnica o l'esforç? Sí, la qualitat tècnica, perquè jo ara mateix, tenint tots els migcampistes sants, et sortiria amb Fermín, Pedri i Frenkie. No, per mi no té cabuda l'11 titular. No. Però per mi és el jugador número 12. Per mi és un canvi perfecte, sobretot per donar descansos tant a Pedri com a Frenkie, sobretot a la base. I a la mitja punta ja tens a Fermín i a Olmo i fins i tot a Dro Fernández, a la jove perla del Barça. Doncs ara mateix, per repassar una mica com estan les coses a nivell classificatori, el Madrid segueix primer amb 31 puntets i el Barça n'està a 3 amb 28... n'està en 3 amb 28 puntets després de 12 partits. 9 victorietes, un empat i 2 derrotes. Per què dius puntets i victorietes? Victorietes? No t'agrada que m'ho digui així? No m'agrada gens. Vols que sigui més formal, eh? Vols que per favor. Vale, doncs diré puntets. 32 gols a favor i 15 en contra, és el màxim golejador de la Lliga, i com he comentat abans, lidera el Madrid, que en gol average està millor, que gols en contra està millor, perquè el Barça doncs encaixa bastant, però segueix líder després d'aquell empat amb el Rayo, que va fer que es poguessin distàncies. De fet, els últims 5 partidets del Barça, un rendiment irregularet. Del Barça. 3 victòries, 2 derrotes i poc més. Els hi ha faltat ser més efectius a nivell defensiu i contra el Celta. No, sí, més. S'ha anat. Però bé, encara hi ha marge de millora. Flick, veurem quins reajustos fa, però de moment a nivell defensiu estem molt pitjor que l'any passat. S'han de plantejar coses. Tu tiraries la línia enrere? Resposta ràpida, Jo no. Tu? Em va agradar l'ajust que es va fer el dia del Celta. No vam tirar la línia enrere en tancar-nos a darrere. El que va fer el Barça va ser una reestructuració de no ser tan kamikaze, perquè el Barça de Flick és un equip kamikaze, tot i que ens agradi o no, ho és. Però aquest ajust que va haver l'altre dia, perquè el partit del Celta el que passava és que ells tenien 3 a dalt i a la primera part era un emparament quasi home a home, on els laterals, tant Koundé com Valde, saltaven els carrilers i es quedaven Araujo i Cubarsí amb els dos extrems del Celta, que eren Jutglar i, si no m'equivoco, Pablo Durán.
I Frenkie de Jong, en aquell partit, el que havia de fer era baixar a la línia defensiva i estar amb Borja Iglesias. Clar, això la primera part va ser un desastre. Va anar fatal i ens va agafar l'esquena. Què va fer el Barça la segona part? En comptes de que Valde i Koundé saltessin els carrilers, van baixar a la línia 4 per fer un 4 contra 3 a dalt, que al final doncs, tu busques una mica més de solidesa a darrere, i els extrems, tant Rashford com Lamine, feien molta més ajuda. Clar, això va canviar-ho tot. És que no ens van arribar a la segona part. Per mi va ser un ajust molt bo i, tot i que sigui menys arriscat que del que és tirar la línia dalt al mig del camp, el Barça no s'estava tirant enrere. El Barça estava de 3/4 de camp cap a dalt. I això ja és un plantejament molt més ofensiu que la majoria d'equips. Dit això, sí tiraria la línia una mica central. Vale, d'acord, gràcies. Això ha sigut un aclariment Tu tingues en compte, Andrea, que li he fet la pregunta i he dit resposta ràpida, sí o no? És que eren les 21:19 i són les 21:22. És que aquesta pregunta no pot fer una resposta ràpida. A la Champions el Barça és 11è amb 7 punts després de 4 partits, 4 partits diria el David, 2 victorietes, un empat i una derroteta, mentre que els líders són el Bayern de Múnich, l'Arsenal i l'Inter amb 12 punts cadascun. A les eliminatòries el Barça ha guanyat 2 partits, n'ha empatat un i n'ha perdut un, i té 12 gols a favor i 7 gols en contra. Això és una mostra del nivell ofensiu que té el Barça i de la potència que té a nivell ofensiu, tot i que no havíem tingut tampoc un rendiment espectacular a nivell ofensiu, però és el fort d'aquest equip, i a nivell defensiu evidencia que hi ha coses que es podrien fer de millor manera perquè estem encaixant bastant, la veritat. Bé, després esperem que tots els jugadors tornin sants a l'aturada internacional i Flick, com hem comentat, pogués tornar a formar o tenir la majoria de jugadors necessaris, en aquest cas o Casador o Pedri, depenent. Frenkie no el podrem tenir amb el partit de l'Atlètic i segurament conformaria mig del camp en Casador, Olmo i Fermín. Tu t'esperes això, no? Segurament ens esperem això. Jo el migcamp que vull és Fermín, sempre, a tots els partits, 100 minuts per partit. Pedrito González, exactament el mateix, i després el pivot, Casador m'està bé, Bernal m'està bé, Frenkie de Jong m'està bé. Has canviat, Frenkie? Ara Frenkie t'està bé, Sí, m'està bé. Ara Frenkie t'està bé. Bueno, però això ja és un progrés, Àlex. Reformula la pregunta. Fes-me una pregunta sobre Frenkie de Jong. Frenkie de Jong és el millor migcampista? No. Frenkie de Jong és un migcampista que pot completar la plantilla del Barça d'una manera i d'un nivell alt? Sí. Doncs ja està, llavors no li tens res en contra, ara Frenkie, hem millorat. Vols parlar de Dro? Vull parlar de Dro, saps per què? No. No saps per què? No. Sí, doncs vull parlar de Dro perquè al canal dels Buller, en un vídeo que van pujar fa 2 dietes... Qui són els Buller? Els germans Buller. Són youtubers, uns streamers. Són youtubers que fan contingut divers, sobretot de futbol. I fan dietes, has dit? No fan dietes. Fan viatges. A Bali, per exemple, van anar. Sí, sé qui són els Buller. Saps qui són els Buller. Bueno, potser hi ha gent que ens està escoltant, que no sap qui són. Andrea, saps qui són els Buller? No, mira, no sap qui són els Buller. Doncs això t'anirà molt bé saber-ho, David. Qui són els germans Buller? Ho acabo d'explicar. Són uns youtubers que fan contingut. Abans feia molt de futbol, hi havia aquest grup de l'Elite. Bueno, no penso desvariar ara mateix, perquè sí, a Pedri va fer una entrevista amb aquests 2 germans, amb els Buller, on va parlar de Dro, on va parlar de la jove perla del Barça, i va mencionar que era el jugador amb més potencial dels jugadors que sortien de la Masia ara. I això són paraules molt grans. Venint de Pedri i venint de qui és ell i el que ha fet en els pocs anyets que porta el Barça, la projecció que ha tingut, que et digui Pedri que ets el jugador amb més potencial dels jugadors que estan pujant, i més un jugador com Dro, que només ha disputat uns minutets al primer equip en un partit oficial. S'ha de tenir en compte. També és compatriota canari, llavors potser ha tirat una mica ha escombrat cap a casa. Ara mateix t'arriba una oferta de 15 milions per Dro i el vens? No. 20 milions? No. 30? No. 50? No, perquè és que... Jo per 50 milions el regalo i que vull veure quin amb 2 ampolles de cava Fermet, tu series un molt mal president del Barça, tio. Tens molt mala gestió de com funciona la Masia. No és veritat. Primer has de veure... primer havíem de veure quin potencial té aquest jugador i quina seria la seva capacitat en el Barça i quina cabuda tindria. Sí que és veritat que en aquella posició té a Olmo i a Fermín, però... Ostres, no ens anem a estancar només amb Olmo i Fermín. I si tenim un jugador millor que Olmo i Fermín? Sí. Doncs ja està, doncs per això no el pots vendre. Jo no el vendria mai a Dro, No, ho acabes de dir, 50 milions el firmaves ara mateix Clar que sí. I per menys, segur. Clar que sí, i tant. A tenir un sobre de ketchup d'aquests d'en sobre i el no, però
si poses maionesa per allà, en podem parlar. Sí, tu, Sí? tu els combos d'hamburgueses et demanes Home, maionesa sempre. avui vols sopar? Has sopat? No he sopat. Home, Mai sopem. Andrea, has sopat? O què farem aquí? Pues, S'ha de sopar o què? sí, sopem mig programa. El tallem ara, agafem alguna cosa i tornem en 5 minuts. Vale, doncs tornem... Són les 25? Vinga, va, sí, deixem-nos estar. I a part d'això, d'actualitat del Barça, perquè encara no m'ha acabat, parlem de el Barça que està en millors condicions en totes les seccions del Barça, que és el Barça femení, que ahir va derrotar el Real Madrid per 4-0 en el partit que es va jugar a Montjuïc, després d'aquella derrota que van tenir ja fa un temps per 1-3, en un partit certament polèmic, on va haver una jugada en fora de joc que era fora de joc catedral i no el van pitar perquè van decidir, no sé ben bé què, acabaria en un gol del Madrid que seria sentenciat pel partit, però ahir el Barça va arrollar el Real Madrid. Sí, sí, un altre 4-0 a les noies, no sé quants s'emporten i contra el Madrid també. Mira, no vull equivocar-me i no vull parafrasejar, però em va sortir una història, no sé si de 4-3-3, em sembla que sí, que deia que dels últims 19 o 20 enfrontaments el Barça n'havia guanyat més de 2/3, gairebé... Contra el Madrid, Sí. que és el primer partit que van perdre. Pot ser, pot ser que de 20 partits n'hagin perdut algo de un. 22-21. O sigui, de 22 partits, 21. Sí, alguna cosa així, però A mi em que... sona això. Bueno, I li hauríem segur. de preguntar a la Natàlia. La Clar. Natàlia ho sabria segur. La Natàlia ens donaria aquesta informació ara mateix. Home, doncs... Sent l'experta que és el Sí, l'hauríem de de trucar. Barça femení. La truquem ara o què? No, No. estarà sopant, com la gent Està normal. sopant, és veritat. Doncs sí, el Barça hi va guanyar 4-0. Ni l'ausència d'Aitana en l'11 del Barça va privar aquesta golejada, un altre més del Barça femení que en tiempos de guerra és l'únic que et donarà Sí. alegries. Sí. Assegurades. Assegurades. Bé, doncs en aquell partit, doblet d'Eva Pajor, al minut 15 avançava el conjunt blaugrana amb una assistència de Claudia Pina i el segon, després una centrada, Hansen la rebutjava a missa i en el 30 cap endins ficava amb el pit, amb l'escut, amb el cor, Eva Pajor per fer el 2-0. Al minut 71 es lesionava Brooks, que havia de marxar amb el cotxe mèdic, una lesió que pinta malament, es doloria del genoll dret la jugadora blaugrana i esperem evidentment que estigui bé i que no sigui res que evolucioni a més. Escolta'm, tu abans m'havies comentat que volies parlar del penal de Catacoll sobre Sí. Atenea del Castillo. Sí. Al minut 75 de partit. Hi ha hagut polèmica, s'han dit moltes coses Molta. per xarxes. I Si no justificada. m'equivoco, jugadores dels dos equips s'han pronunciat a xarxes, no et sabria dir quines, però bé, és un penal que ha generat molta polèmica. Com ho has vist tu? Com és jo? Doncs la jugada, per fer una mica de memòria, és un control d'Atenea que se li va al llarg, després una jugada embarullada, el control d'Atenea se li escapa i Catacoll es llença a sobre d'Atenea. El contacte, si existeix, és molt poc perquè una jugadora caigui al terra. Sí. Molt poc. Molt poc. I és que és més, l'àrbitre del partit no va pitar penal en els moments inicials. Cebollada López. Sí. Cebollada López no pitava penal. Això no estic vacilant, es diu així l'àrbitre del partit. Cebollada López. Que no pitava penal a les Però primeres instàncies i l'havien de després va cridar al entrar VAR. l'important, Zanòria Fernández, des del VAR va assenyalar la Ostres, pena tio, màxima. Jo havia intentat evitar que això fos un insult i tu ho has No, evolucionat, tio. És que escolta'm. Ets la pera, tio. Zanòria Fernández pera, fa una gran actuació cridant a Cebollada López del VAR i bé, I acabaven s'assenyala ensenyant la pena màxima. pena màxima que per cert aturava Catacoll amb una celebració que jo crec que pot arribar a ser inclús icònica perquè feia un gest amb la mà que jo crec que s'ha recordat a sobre aturar un penal en un partit. Home, Fer un clàssic a sobre donant la victòria al teu equip és quan sempre Chesney va rellevant. aturar el penal l'altre dia, jo vaig demanar contracte vitalici a Joan Laporta per Sí, però aquell Poitec. partit el van perdre. És igual, si atures un penal tens el dia servit. Ja. Ja, però el memorial de records del Futbol Club Barcelona, aquell partit per mi no l'hem de recordar. No? No, Potser per el que és el tercer home sí, perquè va ser el primer clàssic del tercer home, però per al que és el Barça no. El Barça. I després, al minut 91, el gol de Sidney Schertenleib, crec que l'he pronunciat bé, ficava el 3-0 i després, 2 minuts després, el Barça marcava el 4-0 amb gol d'Aitana Bonmatí, que sortia des de la banqueta per acabar de tancar la festa. Doncs sí, amb aquest resultat, les de Pere Romeu són líders amb 30 punts, 10 victòries i una derrota
A la passada jornada vers la Reial Societat les persegueixen l'Atlètic de Madrid i la Real amb 24 punts. En quarta posició el Real Madrid, que en té 23. Per tant, les de Pere Romeu, que és que no hi ha qui les guanyi. Sí, mentida, No hi ha qui les la guanyi. jornada passada sí. Sí, però de 10 partits, de 11 partits, Sí. el 90% els guanyen. És 90%, bueno, sí, quasi Sí. tots. Sí. Quasi tots. Sí. Bé, anem a passar un partit que s'ha jugat avui, un Espanyol B Barça Atlètic, seguim parlant de... Partidàs, Partidàs, mare de Déu, m'ha encantat veure aquest partit. És un derbi, victòria de l'Espanyol per 1-0. Ha jugat en aquest partit Dro Fernández, que justament en parlaven abans, ha jugat uns 62 minutets. També l'han jugat Jofre Torrents i Toni Fernández, que jugaven la totalitat d'aquest. I en el partit, l'Espanyol, que s'avançava amb l'únic gol del partit de Ferran Gómez al minut 70, que donava la victòria als blanquibaus. Amb aquesta derrota, el Barça segueix sent segon classificat, a 4 punts al Poblense, i l'Espanyol, que és sisè, a 3 punts del Barça i retalla distàncies al conjunt de Belletti. Qui destacaries tu al Barça Atlètic? Jo, per mi, a Jofre Torrents. Pels partits que m'he vist, recordo el partit que vaig veure del Girona B, bueno, era un partit que no va passar gaire cosa perquè és un partit avorridíssim, 0-0. A mi del Barça Atlètic m'agrada molt... Aquí me lío. Toni Fernández és molt bo. És una mica... És molt bo. És molt mig cal, però hi havia un pivot que m'agrada bastant que es deia Tommy. Tommy, ara el cognom no te'l sabria dir. Shelby? No, Tommy Shelby no, però es deia Tommy, un jugador rosset, pivot defensiu, que remenava molt bé la pilota, i després a la línia de defensa la parella central tant de Cortés com d'Andreu Cuenca, d'Andrés Cuenca, dos centrals esquerrans, que sobretot Álvaro Cortés té un futur molt bo, és un jugador físicament una bèstia, que té un gran control de pilota i a la pilota dels peus es defensa molt bé. I ara el Barça necessitant un central esquerrà, compte que podria ser una bona ajuda pel primer equip. Andrés Cuenca, pot ser que disputés minuts de la pretemporada? Sí, oi? Pot ser, sí. Perquè I l'any passat va debutar amb el Barça l'any passat. No sé si el vam comentar en algun programa a inici de temporada, però pel que recordo, no vull parafrasejar tampoc, però em va semblar un molt bon jugador. M'agrada més l'altre, justament, Sí? Álvaro Cortés, sí, pel que vaig veure. És que em sembla perquè és que tinc molt bon record d'Andrés Cuenca i no et sé dir a quin partit l'he vist. La diferència dels dos és que Álvaro Cortés físicament és una mole. Sí, però a nivell tècnic Andrés Cuenca... No, és que també és molt bo. Sí, crec que m'estic recordant. Crec que el que em va agradar d'Andrés Cuenca era el nivell tècnic i la qualitat amb la pilota dels peus que tenia. És que jo no m'estic recordant, és com estàs tirant tu de memòria. Sí, som-hi, passem d'això. A les seleccions, que això és lo important, el que ens agrada aquí, ara l'Andrea ens posa l'himne d'Espanya, de fons, no? Sí, sobretot després del clip. La Real Federación Esportiva de Fútbol Espanyol i d'Espanya va guanyar 4-0 a la imponent selecció, la més temuda de totes, Geòrgia, doblet de Mikel Oyarzabal i gols de Zubimendi i Ferran, que per cert, Ferran ha marcat amb la selecció el seu gol número 23, igualant a Sergio Ramos i a un senyor, no sé si us sonarà, que és Di Stéfano. Per tant, de fet, Ferran Torres ha entrat en els 10 màxims golejadors de la selecció espanyola i amb el Barça i la selecció ja en porta 100. Molt bé, Ferran. Molt bé. L'evolució com a futbolista. És que la temporada passada de Ferran i l'inici d'aquesta, però la temporada passada de Ferran és espectacular. És brutal el canvi que ha fet aquest jugador amb la mentalitat de tiburón, d'Illa Tupúria, dels collons de Criptomore, de Criptobro. És increïble, o sigui, és una cosa impactant inclús, perquè és que semblava un jugador mal pagat, que uns 60 milions que no la pena. A veure, no sé si tornaria a pagar els 60 milions. Jo personalment no. Però igualment, el que t'ha arribat a demostrar Ferran o el canvi que ha fet com a jugador, ostres, ara és que tens una peça, no sé si per mantenir una titularitat al Barça en un futur, jo crec que necessitaries un reforç allà. Fins i tot l'altre dia Lewandowski marca un hat-trick i va ser un partit espectacular del jugador polonès, però és que no li pots treure valor. La meva relació amb Ferran és curiosa, perquè quan va arribar Ferran, quan hi havia els rumors del seu fitxatge i tot, i es va veure que es pagarien, primer es deien 50, després 70, després va acabar en 60, si no m'equivoco, 60... Eren 55 més variables. 58 més variables, pot ser? Bueno, no ho sé, doncs no em convencia gens aquest fitxatge, però jo vaig anar a la presentació de Ferran. Ah, sí? Vas anar-hi? Vaig anar a la presentació de Ferran. No era en època de Covid? I no,
No, 2022. Ah, sí, que arriba a la meitat, a gener. 2022. El Barça de Xavi. Jo vaig anar a la presentació a Ferran Torres i estava a primera línia i hi havia per allà la Georgina, que en aquell moment era la creadora de contingut de les xarxes socials del Barça. Ah, aquesta noia, Roseta... Roseta, vale, sí. Ja sé qui és. Sí, em sabria el cognom, però no vull... Doncs bé, la Georgina, que estava per allà, i jo i els companys amb els que anava ens vam posar a cridar com uns possessos Georgina, història d'Instagram, Georgina, història d'Instagram, i efectivament, senyores i senyors, vam sortir a l'Instagram del Futbol Club Barcelona cridant com Això uns autèntics... No, crec que no, però cridant com uns autèntics maníacs Ferran Torres. Què passa? Que després dels primers partits de Ferran vaig odiar-lo a mort i l'he odiat a mort fins la temporada passada, bàsicament perquè abans que arribés Flick, Ferran Torres per mi era un cono, vull dir, no hi ha més. Conocido? Bueno, un cono d'aquests de... Saps quan vas a la carretera, la ruta 66, que et trobes aquests hotels en forma de cono, que són d'aquest color... Mira, com els micros, color taronja, amb línies... Tot això em recorda Cars. Línies blanques, Cars. Quina bona pel·lícula, Cars. Fins la primera i la segona, la tercera... És que la tercera ja posen la Cruz Ramírez, aquesta. Sí. I ja va. Sí. Va, per favor, apágamelo, no? Sí, jo crec que l'intent d'història està bé, però... Sí, però el plot de la segona és molt bo, A mi em flipa. Feedback Missile, Està sempre criticadíssima. Ara que transforma aquest programa en un programa de pel·lícules. La segona pel·li de Cars a mi em sembla una brutalitat. A mi m'encanta. I a la per mi està molt totes, criticada perquè diuen no, és que evolucionen el tema, un tema que era una pel·lícula de cotxes fent carreres a una pel·li d'espies de cotxes. A mi em flipa. Per mi la primera pel·li de Cars en relació a nostàlgia és la millor. Perquè, hòstia, el Doc Hudson, allà... I la història de Cars, no només a nivell de... Tio, però que és futbol, això, estem parlant de pel·lis, què fas? De què estàvem parlant? És que estaves mencionant que era un cono, Ferran. Sí, Ferran era un cono i des que va arribar Hansi Flick, no sé si li han enxufat una xeringa amb esteroides a cada gemelo, que es diria en castellà, i a cada braç, però s'ha convertit en un tauró, de veritat, que ensuma, que m'agrada el verb ensumar, ensuma la sang des de quilòmetres lluny i ensuma el gol. I, doncs bé, ha arribat a 100 gols amb la selecció i amb el club i amb els seus clubs respectius. Saps què estan sumant la selecció espanyola, Àlex? Estan sumant la classificació, perquè realment la té quasi feta. Té molt 15, bé, aquesta transició m'ha agradat molt. En 5 partits jugats té 15 punts, li segueix Turquia amb 12, però és que la diferència gol-average és bastant gran. És bastant gran perquè Espanya té avantatges, ara no tinc el número exacte, però té quasi assegurat el pas. L'únic que queda aquest partit que haurà de jugar Espanya, que si el perd hauria de perdre de pallissa perquè Turquia la superés. Per parlar de seleccions ja classificades en el proper Mundial, ja estan classificades de manera matemàtica i segura França, Portugal, Anglaterra i Croàcia. Quan potser estigueu escoltant això, potser en la gravació potser ja s'han classificat més, però en aquest moment aquestes 4. Després seleccions com Suïssa, Noruega i Països Baixos es troben en la mateixa situació d'Espanya, que tenen un avantatge de 3 punts als seus perseguidors, que respectivament són Kosovo, Itàlia i Polònia, i podríem considerar que ja estiguessin pràcticament consolidades. La que sorprèn més és Itàlia, que amb el context que té ara, quasi segur s'anirà a la repesca i pot ser el tercer mundial consecutiu que es queda sense anar-hi. Una selecció que ha guanyat 4 mundials, es podria quedar 3 mundials sense anar. És una cosa boja, A mi em faria molta pena, bàsicament, perquè tinc programat que quan comenci el mundial no en trobaré malament i estaré de baixa tot el període des del dia 1 del Mundial fins al final del Mundial. Sí, no. Bueno, és el que hi ha, si estic malalt, estic malalt. Sí. I m'agradaria molt veure partits d'Itàlia, la veritat. Home, per favor. No sé si ho estàs dient irònicament o no. No, a mi m'encanta la selecció italiana. Digue'm 3 jugadors d'Itàlia. El hombre que murió de pie. Roberto Baggio. No, de l'actual. De l'actual? Et puc dir tota la plantilla. Vinga. De la selecció italiana. 3. No sé per què riuen, David. Andrea, jo considero que... Bé, en fi. Ho deixem aquí? No, bueno, continuem amb el programa, no? Vale. Després, si vols, te'ls dic tots. Vale. Després no serveix. Seleccions... No, això ja ho has comentat. No, has parlat molt. Encara està jugant-se la classificació dels grups. Alemanya i Eslovàquia han de jugar entre ells. Dinamarca i Escòcia també s'han d'enfrontar. Àustria i Bòsnia i Hercegovina, quin nom més horrible per un país, el mateix que els altres dos grups, i Bèlgica amb 15 punts, Macedònia del Nord amb 13 i Gales amb 13 tenen la lluita a 3 per la classificació. Per tant, s'aniran a la repesca o a l'eliminació. Sí, no, aquesta està molt interessant, perquè sobretot, Macedònia del Nord
Macedònia del Nord no té cap jugador que conegui, sincerament, i clar, una selecció com Bèlgica o Gales es pot quedar, o Gales crec que és, Gales es pot quedar fora del Mundial. Hauries de saber, els jugadors de la selecció de Macedònia del Nord. Sí, l'únic... Només t'ho digues sin confiança ara que estem tu i jo. Només em sé un jugador que ja no és... que no està No retirat, està en actiu. Pandep. Sí, espectacular. Digue'm un equip on es va Pandep. Ah, exacte. Doncs A amb- l'Inter de Milà. Escolta, m'anava a comentar que en sí. quant a Bèlgica, el meu cosí està d'Erasmus a Bèlgica, no sé si serà fins al Mundial, però en cas de que sí, escolta'm, que vagi algun partidet Sí. de la selecció belga, Home, no? Ja sí, que ens convidi el Jan. Pues si jugarà al Mundial... Com que no jugarà a Bèlgica al No, sí, Mundial? sí. Saps on és el Mundial Sí. aquest any? Era als Estats Units Estats Units, Mèxic i Canadà. i Canadà. I que jugava algun partit... no, m'estic confonent amb el Mundial 2030, que és el d'Espanya. Que és aquí Espanya, Portugal i Marroc. Marroc. I crec que la inauguració es farà al Paraguai, algo així, o una cosa així, que havien... Una cosa raríssima, Tot això ho hauríem de repassar. I què millor per repassar que anar directes a la secció de... Com li diem? La secció del repàs. La secció del repàs, eh? Sí. Doncs fot-li a la secció del repàs. Anem a fer un petit repàs d'algunes de les... Bé, seleccions, partits, equips, primera ref, segona ref, categories, futbol, màgia, passió, estima, valors, Algo més? sopars. Sopars. Hem de sopar, eh? Tens tanta gana que... No, estic molt bé, estic molt Jo bé. tinc gana. Saps què m'ha passat? Que he preparat una amanida avui al migdia i ha quedat allà una amanida espectacular. Sí, jo estic amb bastanta indisposició, porto uns dies... Bueno, no cal. Empatxocat. Va. No, Escolta, en sèrio, el partit d'Espanya contra Turquia, què ha passat, David? Perquè encara no s'ha jugat. No, s'haurà de jugar el dia 18 de novembre. El dia 19. No, 18. 19. 18. Dimarts, Sí, que 19. Dimarts és 18. Dimarts és 18? Sí, dimarts és 18. Ah, doncs mira. Saps per què ho sé? Perquè el dia 18 també juguen Catalunya-Palestina. El partit benèfic que es Home. va a la selecció catalana ja van jugar Tinc una el dia pregunta d'ahir per tu. amb Euskal Herria. Sobre aquest partit. Digues. El partit de Catalunya contra Palestina, Sí? petit quiz. Qui creus que trencaria més cames? A. Magí. Magí, eh? B. Emoji. Emoji. B. Manel Vidal. Estàs tirant les 4, no? C. Joel Díaz. Sí. I D. Andreu Jonola. Jack Sparrow. No. Jack Sparrow. Com- Ah, Jack Sparrow. vale. Jack Sparrow perquè sí, no? Andreu Jonola. No, Andreu Jonola segur que no. Jo dic Andreu Jonola. Són finolis. Andreu Jonola parteix A nivell cames. futbolístic jo crec que no. Jo crec que és un jugador més desequilibrant, més que més... No, Jo crec que és un jugador que es desequilibra Home, al camp. jo veig molt el Magí. Jo m'imagino el Tu Magí... creus que el Magí partiria cames? Sí, Jo no ho crec sí, pas. sí, Jo no ho sí, crec sí. pas. Jo saps de qui vaig partint Sí, cames? El Joanola. No. Sí, Jo veig sí, el Magí. perquè Però el la pregunta Joanola és per tu o per mi? és xulito, És per tu o per mi és la així, va, nois, que jo en sé, tal, no sé què. Escolta'm, el Joanola enganxa un que li cau malament tal i li parteix les No creus que el cames. Jonola és més el típic que et tira merda en els partits, com Sí, que home, comença a insultar, per favor, tal, no sé què, però favor. després és el que tira la piedra i després s'esconde? És el que té la... El Andreu Joanola és el Pedri, seria el Pedri de la Sí. selecció catalana. Mouria els fils, També. tindria la vareta, seria el director d'orquestra. I jo crec que, ojo, perquè, bueno, escolta'm, té perfil de ser així més murri, més... Sí que és veritat que potser no es tiraria tant al fang. Clar. Jo veig el Magí molt al fang, Sí? pivot defensiu. Sí? Pivot defensiu, destructor, saps? Sí, pivot defensiu. I allà no passa ningú. Vale, Allà però, no passa ningú. sí, però pivot defensiu sí, però aniria a partir cames? Sí. Joel. És el perfil. No. Bueno, és que clar, el Joel el veig molt de central, també, eh? Sí? No ho sé, ara Jo- m'estàs jo fent el dubtar. veig de- És que és alt, eh, el Joel? És un tio alt. Sí, és una torre. Que farà 1,85 Una m cap torre. a dalt, eh? És alt. Sí, és alt, és alt. És Ho vam bastant mirar alt. l'altre dia. I això sí que ho sé, el Manel crec que és davanter. Això segur, perquè Sí. algun programa de la Sotana... Home, té golejador. partit els Sí, dimarts, el Manel. Sí? Juga els dimarts amb els amics, sí, a la seva lliga, Sí. com diries tu, particular. A la lliga particular, saps quina serà? La Tiki-Taka o alguna d'aquestes? No ho sé, però tenen una lliga amb els col·legues i juguen els dimarts, cosa que està molt bé.
Vale, doncs després d'aquesta pregunta de Catalunya-Palestina superinteressant amb els membres de la Sotana, perquè gràcies. perquè ha entrat, potser si ens estan escoltant una forta abraçada als 4. Sí, ara després vaig a sopar jo amb l'Andreu. I mai em vull oblidar de l'Enric Gusó, perdó. L'Enric Gusó, que sempre es parla del Manital. A la màgia dels piuets. A la màgia dels piuets, Enric Gusó. Res, després d'aquest apunt que ningú, bueno, a ells els importarà, o fins i tot se'ls pelarà bastíssim, anem a repassar els resultats una mica d'avui, com a resultats importants. Portugal, un 9-1 contra Armènia, que li donava la classificació ja de manera definitiva pel Mundial. També puc repassar un 1-3 de França, un 1-3 de França contra Azerbaiyán, i ara mateix estan jugant 2 partits, un Israel-Moldàvia, de moment un empat a 1 entre els dos combinats, no s'hi estan jugant res, els dos estan pràcticament no, estan eliminats, i està jugant l'Itàlia-Noruega, que està guanyant Itàlia, però com hem comentat abans, Itàlia pràcticament, o de manera quasi segura, està a la repesca. Què en penses tu, Andrea, del França-Azerbaiyán? T'ha agradat en quant a jugadors? Fes-ho sí o fes-ho no. Ens mira amb cara d'incredulitat. No ho sap, eh? No saps per què no ho sap? Perquè és una pregunta innecessària, Àlex. Home, a mi m'ha agradat molt. Però no és que t'agradi tu, li agrada la resta. Bueno, la resta també li ha agradat, sobretot als francesos. No saps la frase aquesta de una broma és graciosa quan arriba a les dues persones, no només una? Em veu riure? No. Va, l'altre dia sí, quan vaig seguim. Equips catalans, també... Ah, no, escolta, em volies comentar alguna cosa més? Sí, volia dir els partits, per exemple, de demà, per si us interessen, segurament no, però per exemple, un Malta-Polònia, que Polònia de ben segur està a repesca, un Països Baixos-Lituània, bueno, partits de la jornada. Què vol dir? Partits. Com traient importància. Doncs perquè els hi tregui importància. No els hi treguis importància. Tots els equips tenen importància. Menys la selecció catalana, que sembla ser que no li importa a ningú. No, a la selecció li importa molta gent. Tant de bo. És un partit que pensa que és un partit... No el partit contra Palestina, sinó la selecció catalana. Sí, la selecció catalana, bueno... Jo trobo que té molta menys importància la que hauria de tenir. Segurament, però pensa... Jo me'n recordo èpoques on molava veure els partits de la selecció catalana. Sí, Esport 3. Havíem mirat partits de... El Camp Nou s'omplia sencer, estava molt guapo, no em fotis. A tu no t'agradaria, per exemple, que es tornés aquesta cultura d'aquests jugadors com, per exemple, Casador, com Balde, com Lamine Yamal amb la samarreta de la selecció catalana? Sí. No et molaria? Home, i tant, que em molaria. I penso que s'hauria de fer obligatòriament tots els jugadors que surtin de la Masia del Barça, un partit que es juga a l'any de la selecció catalana, allà has d'estar. Que hi ha Champions, és igual, allà has d'estar a la selecció catalana defensant els teus colors. Si es juga, òbviament, un Barça-Espanyol, no, és a jugar al Barça-Espanyol i trenca'ls les cames, com ha de ser a tots els jugadors de l'Espanyol. Tampoc, i després ja tornes. Això està molt lleig. No pots desitjar el mal a ningú. No. Pots desitjar el mal esportiu, però no el mal físic. No, el mal esportiu no els desitjo perquè ja han guanyat més títols que ells al seu propi camp, per tant no és necessari desitjar més mal encara. Anem parlant d'equips catalans, sí? En Barça-Espanyol. Sí? En aquesta jornada número 12, per exemple, de Primera Federació, el Sabadell aconseguia una victòria per 1-2 contra el Betis. Bé. Sabadell està molt bé, eh? El Sabadell està molt bé. Ara mateix, si anem a la classificació de Primera Federació, són segons, encara s'estan jugant diversos partits, però ningú equip pot rebatre-li treure la segona posició al Sabadell. Sí, bueno, de moment estan molt bé i no ho sé, pinta bé el Sabadell. La veritat és que no miro gaire els partits del Sabadell ni de qualsevol altra categoria que no sigui, no sigui el Barça de primera divisió. Però bé, des del control tècnic ens diuen que tot s'escolta bé, és que el David ha fet un petit gest amb el Sabadell al micro, i ara mateix no sentim res. Ara sí, no ho toquis. No, és que saps què ha passat? Ha passat? Li he donat un cop aquí i aquí està connectat la tauleta, per si no sonava. De cop ens hem quedat així desconnectados, no? Sí. Per parlar també de més equips catalans, l'Europa, que ara mateix està jugant contra el Cartagena. És el teu equip, l'Europa, vas dir l'altre dia? No, és el meu equip, que pesat que ets, ostres. L'altre dia vas dir que preferies l'Europa al Sant Andreu. Però això no vol dir que sigui el meu equip. I vas dir puta Sant Andreu. Llavors, prefereixes l'Europa. No ho vaig dir. Això ho acabes de dir tu. I per tant, quan editi un clip, posaré només dient tu puta Sant Andreu, i llavors allà vindran tota la gent, tots els desperdicis, a trencar-te les cames, en aquest cas. I els escapulats? Els escapulats no, perquè t'estimaran molt. Per això, darrere meu tots. Saps la imatge del Marc Casador passejant per les Rambles amb tots els ultras dels boixos, no? Amb els seus collons ben grans, Casador? Sí. Que gran. I després, el Nàstic que aconseguia, per exemple, avui mateix una victòria per 1-0. Un Nàstic que, ara mateix és 8è classificat, està a 2 puntets de ser a zona de play-offs.
Aviam si aquest any pot ser el del Nàstic, que ja porta uns anys caient al final del camí, no? Digue'm alguna del Redis, que a mi m'encanta. Del El Reus Redis. Redis. Ha perdut avui. No, home, Sí, per favor. per 1-0. Havia començat molt bé la temporada del Veus? Reus. Per què m'ho dius? Ara jo ja em poso de mal humor. Sí, et poses de mal humor, no, ara m'aniré És a que dormir no de mal humor, demà al matí m'aixecaré de mal humor i ja tota la setmana de mal humor. És que no estaven ready, No estaven ready el Reus, sí, al partit. A l'altre partit que jugaven en aquest, És espectacular, en aquest grup és que hem dit espectacular, ara el és, per nivell. exemple, el partit del Barça Atlètic. El No sé si nivell, vols que faci alguna mica més a repàs d'algun equip català. Jo vull que facis ara màgia. Màgia al micròfon, màgia als aparells de... Vols que ho tornem a fer, Sí, vull que ho tornis a fer. Saps per què vols que ho tornem a fer? Introdueix-ho tu, és que no sé ni com introduir-ho el que passarà a Ho continuació. tornem a fer perquè ara ve una secció diferent, no diferent, ja havíem fet alguna cosa així, són les nostres màgies. Per què? Perquè hem aconseguit el que van dir Piers Morgan i Cristiano Ronaldo després de l'entrevista que va tenir al canal de YouTube Cristiano, que segur que l'has vist, on Cristiano Ronaldo deia coses superlògiques i sobretot no estava plorant, sobretot ho estava dient amb tot el seu amor. Sí, que normalment plora, Normalment, però aquell cop no ho va fer. No, No ho va fer. Bueno, no tenia raons per plorar perquè la menjada de... Saps a les sopes T'has vist de l'entrevista Nadal? o no? Sí. Llavors, Saps a les sopes de Nadal de les àvies que hi posen naps? Sí. Doncs la menjada de nap que li va fer Piers Morgan a Cristiano, Pizzuri i Màlaga. sí. Entrem a la secció. Vinga, va, fot-li, va. Riad, Aràbia Saudita. Són les 10 de la nit i ens trobem a la mansió de Cristiano Ronaldo. A l'astre portuguès l'acompanya Piers Morgan. Els que no el coneixeu, és un periodista britànic, contrastat i presentador de televisió. Bé, aquest era el seu anterior reconeixement. Ara és conegut com un xuclador de polla del comandante de Ay mi madre el bicho i de Do Rei de Madeira. Després d'una entrevista on la calor i els rossaments de cuixa no van faltar, els dos es disponen a sortir a un gegantès pati a prendre l'aire. Morgan és el primer en fer ús de la paraula. Morgan, sisplau. Cristiano, quin honor respirar el mateix oxigen que tu. No sé si és la brisa o la teva aura divina, però, Cristiano, estic una mica marejat. Piers, es normal. A todos les pasa alguna vez. Siéntate, relájate. No sé si es la brisa... Ay, no, esto no sé. No quiero que pierdas el conocimiento en el césped. Creo que está recién cortado. Piers seu immediatament. Gairebé referencial. És increïble, Cristiano, com inclús quan segueixes tenint la mateixa presència que estant dempeus, assegut tens aura divina, infinita. M'encantes, Cristiano. ¿Qué puedo decir? Algunos nacemos con estrella, no como otros. Ja que parles d'estrella, no et fa falta cap mena de raó amb tot el que has dit sobre el Mundial. A qui li importa un Mundial, Cristiano, quan has marcat 953 gols a la teva carrera? La meitat equips que podrien ser d'un poble o de les pizzeries del cantó. Cristiano, has guanyat 5 Champions, una Nations League, una Eurocopa y 5 botes d'or. Ok. Ha quedado claro. Pero hazme un pequeño favor. No menciones lo del Mundial. Piers assenteix amb certa por i recondueix la conversa cap a un altre costat. Saps què m'ha impressionat més, Cristiano? La teva humilitat és aclapadora. Ets aclaparador, Cristiano. Quan has dit jo sóc el millor, creu-me que he sentit un calfred d'emoció profunda. Quina modèstia, Cristiano. Quina poesia. Lo sé. Trabajo mucho para ser humilde. No es fácil, porque todo lo que digo es la verdad, y la pura verdad. Tu, Cristiano, el que ets és un regal per a la humanitat. Cris. Et puc dir Cris? Me puedes decir Chris como quieras, Piers. Ets un far en la foscor, Cris. L'únic motiu pel qual la gent encara engega la televisió és per veure't a tu i per veure el teu futbol, Cris. Bueno, y porque si no la encienden, se pierden mis goles. Y también porque, ya sabes, ya hay quien necesita comparar, ¿no? Vols dir l'altre, aquell enano? Respon Piers amb un somriure maliciós. Ese mismo. Fa un gest amb la mà com si espantés una mosca. El protegido entre ternos de ciertos organismos futbolísticos. Ya me entiendes. Sí, Cris, sí.
el protegit per la FIFA, aquell que sempre cau dret, com els gats, però amb la pilota enganxada al peu. Exacto. Mira, yo no digo nada. Pero parece que algunos nacen con talento. Fa una pausa. Y otros con un contrato de favor celestial firmado en una oficina de Zúrich. El xuclador riu. La veritat és que sovint sembla que hi ha partits on les desaparicions màgiques d'aquest senyor s'haurien d'estudiar a Hogwarts, Cristiano. Puf! De cop entra la puça, però ningú la veu, Cristiano. No hi és. Bueno, Pirsch, tú ya sabes. Cuando las cosas se complican, algunos brillan. Es toca el pit amb orgull. Y otros desaparecen. ¿No és així, Pirsch? Exacte, Cris. Com sempre, en això tens tota la raó. De fet, Cris, hi ha qui diu que si algun dia deixessin d'inflar-lo mèdicament, desapareixeria directament com una bombolla de sabó, d'aquestes que els nens aixeguen el braç i les intenten patar a mig carrer. Féssim el dit, Sí. T'estimo, Cris. Gràcies, Pirsch. Mr. Champions es basa en somriure. Pirsch, por favor. S'inclina lleugerament endavant. No digas esas cosas en voz tan alta, que luego vienen los fans del enano a recitar estadísticas como si fueran poesías místicas. Però si tu ets el millor, tu ets mèrit pur, Cris. Tu ets múscul, esforç, suor i sacrifici. No tens res d'aquell afecte catifa vermella que alguns tenen, Cris. Lo sé. Tu has guanyat tot, Lo sé. Cristiano. T'has guanyat el món. Lo sé, pero yo prefiero demostrar. Otros prefieren que les demuestren a ellos. Al pati, Ens fem un petó, Cristiano? el pati... El pati queda enrere, silenciós i majestuós, com si hagués estat testimoni d'una escena èpica entre Déu i el seu cronista devot. I mentre les portes es tanquen, gairebé es podria sentir un murmull subtil. El món torna a girar, però només perquè Cristiano ho permet. Tirem la cinta següent i ara ho comentem, perquè... T'haig de dir que el de Flicky de la Fuente va estar... És espectacular el que acaba de fer David González Anglès, altrament conegut com a David English. Aquest accent de Cristiano És horrible. L'haig de millorar, me l'ha posat més dura que les vies del ferrocarril a l'estació de Sant Vicenç dels Horts. És màgia el que acabes de fer, David. A mi m'ha donat molta vergonya aliena, t'haig de dir. I mira que ho vaig fer amb el Flick, tio, però és que aquesta vegada... Mare de Déu. Jo crec que hem desvariat molt en molts Escolta'm, moments. això s'ha de penjar sencer. Vull dir, sencer, no vull clips d'això, vull tot Ho sencer. vols tot, Sí, home, per favor. Hòstia, els putos riure quan em diu lo del xuc. Jo hi ha hagut moments en què no podia parlar, bàsicament perquè si parlava m'ofegava del riure que estava... Ostres. Bé, esteu sentint aquesta sintonia. La pots pujar una mica un moment, Andrea? Que la sentim bé, aviam. Doncs aquesta és la sintonia de l'Outsider, la sintonia del futbol internacional, i una sintonia que, sincerament, és la millor sintonia que jo crec que tenim, em sembla espectacular. Sí. És una sintonia que fa que expliquem coses, fa que fem coses, fa que ens ho passem bé, ens dona records bons, ens dona record de bons moments, com quan jugaves al pati amb els teus amics, quan la teva àvia et preparava uns macarrons. Cristiano, també, La primera vegada que vas anar a veure una pel·lícula bona al cinema, el primer cigarro, allà a la terrassa. Te'n recordes de la teva primera pel·lícula? La primera vegada que provaves les pastilles en aquella discoteca de Sabadell, als lavabos bruts i vomitats. No ho sé, els moments de la vida, David, en què realment dius tot això val la pena. Sí. Doncs, en aquest moment, ho estic sentint, David. Estàs sentint que val la pena, tot? Sí. Tot l'esforç, tota la dedicació val la pena, Tots els mals moments també val la pena, Es podria dir fins i tot, perquè sense mals moments no hi hauria bons. Això és veritat, Són necessaris. Sobretot per créixer com a persones. Si no t'has menjat un kebab en mal estat, no sabràs lo bons que estan els altres kebabs. El kebab és una mica el que ha fet la meva indisposició que he dit abans, Vaig Sí? menjar-ne un el divendres... No, dijous. Uf. Dijous, i encara dura, Sí. Sí? Dura, I dura... Dura. A més, és dura, no és líquida.
No. Para ja, tio, no parlis d'això, va. No. Cinto de futbol internacional, però avui no farem futbol internacional, però sí que farem el nostre joc, i ara sí que ho puc dir que és el nostre joc, que és la secció o el joc, com li vulguis dir, del qui és qui. Com funcionarà, David? La dinàmica va, sisplau, deleita'm. Molt senzill. L'Àlex i jo direm primer un jugador, després direm un equip, i si hi ha hagut empat, doncs escollirem si hi ha un equip o un jugador, ho escollirem, i el direm fluixet aquí al micròfon, que l'altre no ho sàpiga, i haurem de, amb preguntes de sí o no, endevinar qui és el jugador de l'altra persona. Per tant, crec que normes establertes, crec que tothom sap i es posiciona el que farem, jo crec que podem començar ja. Si vols, Àlex, vols ser el primer en dir el nom del jugador? He de dir un nom del jugador de futbol international, no? De qui vulguis. De qui vulgui. Sí, de qui vulguis. De qui vulguis. Si vols ho podem escurçar, però jo faria... Un jugador que no sigui de la Lliga Spanish. Qui vulgui, si vols complicat, posa'm-ho complicat. Bueno, doncs el que vulgui. Escolta'm, retirat o no retirat o... No ha retirat. No ha retirat, en actiu. En actiu. Ja em té els cascos, En actiu... Vale, segon. És que clar, li anava a posar complicat. No, encara no. Tranquil, ja t'aviso. Vinga, va, ja el tinc. No, però l'he de dir aquí, o no l'he de dir? No l'has dit encara, tio. No l'he dit, estava pensant. 3 anys en dir-ho, la mà, Estava pensant. No, però digue-ho fluixet, No vull escoltar-ho. Vale. Si ho escolto, t'ho dic. Leo Messi. Vale, va, ja està. L'has dit? L'he dit. Vale. Queda dit. No l'endivinaràs mai, perquè... Bueno. Vale. Jo et puc dir alguns que sí que no els endivinaràs mai, però jo soc bona persona. No, tu ja m'avises, d'acord? Vale. Se'n va i tot. Coque, jugador de l'Atlètic de Madrid. Coque. Ja està, ja pots venir. T'has escoltat? Hola, què tal? És aquí on es fa la ràdio? És aquí on es fa la ràdio. Sí, estem fent un programa. Sí? Digui'm, de què va? De què va? Doncs estem parlant de pel·lícules. Abans hem parlat de Cars. Vols comprar un microones? Sí. 5 microones amb molt bon preu i de molt bona qualitat. Garantia de 6 mesos. Sí, un 2x1. És que necessito dues, Vinga, va, prou, va. Va, som-hi. Com anava aquest joc? És un joc de merda, és el pitjor joc que hi ha, és el millor joc del món. Bueno, va, el problema és el joc. Què m'has de fer preguntes i jo te les... Començo jo, la pregunta de sí o no. Vinga, va. Vale, el meu jugador és jugador de les 5 grans lligues? És a dir, Premier League... Vale. Per cercar Premier League, Lliga Espanyola, Bundesliga, francesa i italiana. Cap de les 5, No. Vale, perfecte. De la Lliga de Azerbaiyán. Perfecte. Vale, vinga, va. Em toca a mi fer-te una pregunta. Sí. El meu jugador és un jugador de les 5 grans lligues? Sí. Però no vull fer aquesta pregunta, o sigui, estava repetint la teva pregunta. La meva pregunta és un jugador de la Premier League? No penso respondre aquesta pregunta, ja m'has fet la pregunta. Val. El meu és de les 5 grans lligues. És de la Lliga d'Aràbia Saudí? No. Vale. No. El meu jugador és un jugador de la Premier League o la Bundesliga? No. El teu jugador és de la MLS? Sí. És de la MLS. El meu jugador és de la... No. El meu jugador és de... Me cago en tot! Yes! Vale, segueix. Va, pregunta. El meu jugador és... de la Sèrie A? No. Val, d'acord. El meu jugador... Tu vaig a... Vale, el meu jugador és un jugador europeu? A què et refereixes? Nascut a Europa? No. Val. No és de la Bundesliga, no és de la Premier, no és de la Sèrie A. Entenc que no serà... És de la Lliga Espanyola. És de la Lliga Espanyola. On la mare va parir. Vale, mira, ja sé que potser m'ho has fet per fer Ets molt espanyolista, Ets molt espanyolista. No, soc conscient de la teva poca capacitat d'endevinar jugadors. Per tant, t'explico un jugador tu puguis endevinar. Val. Vinga, va. Fot-li. És un jugador de l'Inter de Miami? Sí. És que no soc tonto, Àlex. El teu jugador és un jugador dels 3 millors equips de la Lliga Espanyola, és a dir, Barça, Madrid o Atlètic de Madrid, i té un entrenador que està mig calvo? Això són 2 preguntes. Vale, la primera. Si és del Barça, del Madrid o de l'Atlètic. No és del Barça o del Madrid o de l'Atlètic. M'estàs preguntant si ho és. Sí. Si ho és. No m'hauràs posat algun del Barça? Potser sí. Vale. El teu jugador és uruguaià? No. Vale.
El teu jugador és del Barça? O del Madrid? No, és, Sí, no, està bé la pregunta. Vull dir, és del Barça o del Madrid? no és el Barça o del Madrid. Vale, El teu jugador no és uruguaià. ja sé qui és. Vols que... et puc retallar... A veure, Ja sé qui és, tirar-te- ja sé qui és. et podria Pots tirar-te la intentar-ho, fàcil. però ja sé qui és. No tiraràs Messi perquè estàs boig. No, Perquè ets més intel·ligent que això. Va. Però és Rodrigo de Paul. no. El teu jugador és... T'he dit, que em sabia... el teu jugador de l'Atlètic de Madrid, sé perfectament qui és. Vale. Julián. No. El teu jugador és... El teu jugador és davanter? Sí. Vale, ja sé que m'hauràs posat, però no me'n recordo del nom. Tio. Vale, el teu jugador és atenció, Griezmann? No. Joder. M'has posat a la Lande, Allende. És l'Allende? No. No m'has posat l'Allende? No. És que no te'l saps. No et saps més jugadors. És que m'has posat a Messi. Segur que me l'has posat. Segur. Bueno, jo no diré res millor. Vale, digues. El teu jugador és... Estàs mirant jugadors? És. No val, No, estic mirant el Fantasy. Ensenya'm-ho. Vale. El teu jugador és Jiménez. No és Jiménez. Joder. També t'estàs recolzant de jugadors a sobre. És que ets un cabron, tio. Que m'has posat tu difícil a mi. El teu jugador... M'has dit que és davanter, Sí, és que... I no és sí. europeu, m'has dit. No, és davanter ni és europeu. No. Tio, No. a veure, és que... No... Ha jugat... A Europa ha pensant. jugat... Sí, va jugar a Europa. És Messi. És que ets un normal. És que estava pensant si realment t'havies après algun jugador, tio, per tocar els collons. No, primer anava a dir Riqui Puig, de LA Galaxy. Mira, hagués estat millor. Sí, però he pensat que el tiraries, perquè quan m'haguessis preguntat ja si no era d'Inter de Miami... Fora d'Inter Miami pensava primer en Royce, no sé per què. En? En Royce, Marco Royce. No, anava a dir Riqui Puig, però finalment no. Vale, Què em m'has preguntat? queda un tiro. Et queda un tiro. Puc mirar la plantilla de jugadors de l'Atlètic de Madrid? Et saps la plantilla de Sí, l'Atlètic de Madrid de sí. sobres. Vale, m'has dit que no era davanter. No, això no t'he preguntat. Això no m'has preguntat. Vale. M'has dit que no era defensa. Això tampoc m'has preguntat. Sí, que t'ho he preguntat. Només m'has tirat Joder, noms. no li he preguntat res. Estic M'has tirat fotudíssim. noms. Que no, a sobre estàs buscant que et digui respostes, tio. Dona'm algo. Dame algo. Et dono algo. Algo que no ho doni, tio. Digue'm de quin davanter... Mira, et diré una cosa. No és un jugador nou. És un jugador antic. Vale? És un jugador amb experiència, en carrera darrere, no? No és un jugador nou de l'Atlètic. Ja està, és l'únic que puc donar. Vale. I amb això t'escurço moltes opcions, Sí. Clar, és que jugadors de l'Atlètic amb 4. Va. No, amb 7 de la plantilla, però... Va. Que la gent s'avorreix. Va. 1, 2, 3, 4... 1, 2... Tic-tac. No tinc ni puta idea. És un jugador que porta molt temps allà. No hi ha molt temps, he dit que no és nou. És que no és nou. No és Griezmann, no és tal. La gent s'avorreix, però és que no me la pot pelar més. Vull dir, jo aquí em prendré el temps que necessiti. André, alguna idea d'un jugador de l'Atlètic de Madrid que porti molt temps allà? No? No té idea, no? No té idea. Si vols anar a buscar-ho, no passa res i després em fas És una un mirada. cabron, aquest tio. Dona'm alguna més. No. Dona'm alguna Que més. diguis algú. He dit Griezmann, he dit Julián, Oblak... Vale, espera't, tinc Oblak, en la defensa tinc... No tinc ni puta idea, al mig camp... Hòstia, qui juga al mig camp? Calla! Torres, tio. Al mig camp juga... Qui juga? Sorloth, no? Sorloth és davanter. Koke. També porta molts anys allà. I a la davantera, algú que porta molts anys és Grisi. És que no tinc ni puta idea. Oblak. És la teva resposta final? Sí. Segur, Oblak. Tires per Jan Oblak. Segur Oblak. que no vols canviar la resposta. No, Oblak. Oblak, És Oblak. It's not Oblak. Joder. No tinc ni puta idea. El meu jugador... Un jugador antic de l'Atlètic de Madrid, que és un equip petit. Quin és el jugador més antic de l'Atlètic de Madrid? Simeone. No. Koke. Era Koke? Era Koke. Dels únics que em sé, perquè Era Koke, no tenia, era una cosa el tan tenia al difícil. Fantasy. No era difícil. No era difícil. No, de fet, l'he dit al final i ara mateix No m'has posat Messi perquè ets rabiant.
Vale, Va, et poso un altre hem molt de fer ràpid. altre. Va, Sí, vinga, sí, ja fes un altre. pots començar, I va. ràpid. Jugadors o equips? És que equips és més escurçat. Equips és més Jo escurçable. faria jugadors una altra vegada. Tu faries jugadors una altra vegada. Vale. O equips per fer la ràpida. 5 preguntes cadascú per encertar-ho, vale? De la Lliga Espanyola només, va. Només de la Lliga Canvio les Espanyola. regles perquè em ve de gust. Vale, sí, em sembla bé. Doncs I vinga. espanyol jugadors, eh? Sí, jugadors. Vinga. Ara t'ho jo primer el nom. Sí, digues el que vulguis. Vale, tu les cascos, Ja eh? està, ja el tinc. El tens tu? Vale. Jo tiraré... S'escolta, Àlex, no siguis trampós. Ha anat a la zona tècnica el tio per intentar pillar-la, És un maleante. El meu jugador és Nicolás Pepe, jugador del Villarreal. Ja està, Àlex! Vale. Tu no cal que surtis. No, jo em tanco les orelles i ja està. Val. Senyors i senyors, perdona, és que ho estem allargant molt, però és que m'ha tocat els collons. El meu jugador és Johnny Otto de l'Alavés. Vale, vinga, va, ja està, David. L'has fet? L'he fet, ja. Va. Perfecte. 5 preguntes cadascú. Ara qui comença? He començat abans jo? Començo jo. És jugador de... Atenció, El teu... Vale, anem a fer-ho bé. Anem a formular bé les preguntes. Puc fer un moment? El teu jugador... Deixa fer una petita aturada ràpida, Sí. Acabo de llegir el que ens ha escrit abans l'André. Ho has vist per WhatsApp? No ho he vist pas. És que no sé si... És que ara m'he rigut i no farà gràcia, però... Hòstia, és espectacular i no l'he vist! No l'hem vist, Oi. Digue-la. Digue-la tu. Digue-la. No, de fet que la digui... Bueno, l'Andrea, si apreta allà el micro, tindrem problema. Digue-la! Sí. No, és que això s'hauria dit al moment. És que jo no sé fer acudits, tio, és que no fa gràcia. El pròxim cop ens piques el vidre fins que no... Home, per favor. No, ens la guardem. Ens el guardem. Bueno, no, digue-la, per favor. És que... Digue-la tu, sisplau. ¿Sabéis cuál es el postre favorito? Es que és espectacular. Bueno, no la diré, me la guardo. Me la guardo pel següent. O sigui, jo aquesta cosa... No, va, la dic jo, ostres. No, jo aquesta la utilitzaré en ocasions futures. Vale. Això eren... Sí, ens la guardem. I la tirem al principi del següent programa. Obrim amb això. Era espectacular. Més coses així, Més coses així. T'augmentem el sou amb més coses així. Sí. Vale, comença una pregunta ja, que hem desvariat un moment. És un jugador del Barça, Atlètic de Madrid o el Madrid? No. Vale. Primera pregunta feta. Només 5, eh? Sí, només 5. El teu jugador és un jugador d'un equip que ara mateix està en posicions Champions? No. Vale. El teu jugador és d'un equip que ara mateix està en els 5 últims equips de la taula? No. No. Vale. El teu jugador està en un equip de mitja taula cap a baix? De mitja taula cap a baix. És a dir, a partir de l'11, a partir de l'11. No. El teu jugador és un equip que està a mitja taula cap a dalt? Cap a dalt? Sí. Vale, perfecte. M'has dit que no, cap a baix? No. Vale. El teu jugador és del Celta de Vigo? No. El teu jugador és... Si 5 preguntes són poques. Vale, ja està, és que ja ho tinc. El teu jugador és o del Getafe o del Sevilla o de l'Alavés. El teu jugador és del Sevilla o de l'Alavés? No. El teu jugador és del Getafe? No. El teu jugador és del Getafe? No. Ja no em queda més prou. Va, fem 10, va. Vinga, va. Jo aguantaria. Ràpid, que la gent s'avorreix i és culpa meva, El teu jugador del Villarreal? Que ha de ser el Villarreal, equip petit. El teu jugador és del Betis o el Villarreal? Sí. Ja, home, però per favor, no acaben més. El teu jugador és d'un equip andalús, és a dir, del Sevilla o del Betis? No. El teu jugador és migcampista del Villarreal? No. No ho és. Però és jugador del Villarreal, m'has dit. Això no t'ho he dit. Però ho és. Això no t'ho he dit. Però ho és. O del Betis o del Va, Villarreal. ràpid, va. El teu jugador... És que ara... És que tu fas trampes, mires la puta taula, tio. Què collons és això? Però és que... El teu jugador és del Rayo Vallecano? No. Joder. La taula, perdona que et digui, la taula no diu Pues res. deixa'm-la a mi també. Vale, però la taula aquí no diu res. Silenci. Portem 7 preguntes cadascun, ens en queden 3. El teu jugador és jugador del Villarreal? És jugador del Villarreal. Ho sabia, i no és migcampista, perfecte. No sé si molt bé, aquella pregunta ha estat bé, El teu jugador és de l'Espanyol de Cornellà? No. El teu jugador és davanter del Villarreal? El meu jugador és davanter del Villarreal. Sí, em queda una pregunta i el tiraré. El teu jugador és de l'Atlètic de Bilbao? No. Champions, un moment, Betis me'ls estàs comptant com a Champions o no? No.
5è posició a Espanya a les Champions. Vale, pues sí, te'l compto com a Champions. Però no és el Betis. Perquè no és el Betis. Que no és el Betis. Ah, no és el Betis. No. Ara estàs dient això perquè m'estàs intentant desviar. No. Compte, Si ho he dit, el jugador no és del Betis. El jugador no és del Betis, David. No influeix res. Bueno, pregunta. És davanter de l'Atlètic de... és davanter del Villarreal. Uai, ja sé qui s'ha agafat. Perquè només has mirat el Fantasy i has buscat la plantilla del Munto del Desto. Sé qui és. Villarreal. Sé qui és. Vale, és davanter del Villarreal. És o Ayoce, o Cabanas, o Gerard, o Acomac, Mica Otzade, no crec, o jo dic que és Olausewi. No. No, però no havia fet la pregunta, David. Bueno, perquè... He dit, jo crec que és tal, però no t'havia fet la pregunta. Hòstia, però és que ara t'elimines un jugador. Home, és que ets burro. No, l'has preguntat, has acabat El teu jugador és Nicolás Pepe. No te la dono. M'has dit Olausewi. No, he dit, no és... A sobre amb la trampa que m'ha sobre amb l'Albetis. El teu jugador és Nicolás Pepe. M'has dit Olausewi. El teu jugador és Nicolás Pepe. El teu jugador és Nicolás Pepe. Sí o no? Sí, és per Nicolás Pepe. És Nicolás Pepe? Però que m'has dit Olausewi, tio. No ho he dit. M'has dit. Bueno, els oients es diran, perfecte. Bueno, el teu és Carlos Vicente. No, l'he encertat. És espectacular el que acabo de fer. No, Johnny Otto és era. una trampa. Johnny Otto. Anem a l'última. No, ja està, fins aquí. No, perquè hem de fer el desempat. No, Hem de fer el desempat. és tard, l'Andrea ens està dient que vol marxar, que no li està agradant gens el programa i que som... T'ha semblat just el que ha fet aquesta persona aquí? Només fes sí o no? Sí o no? He dit, mira, Sí o no? escolta'm, repeteixo el que he dit. No és tal... Ha acabat en pregunta i ho saps. No. I ho saps. Va. Ho ha acabat en pregunta. Jo penso en un jugador del Barça, tu també en un, ja està. I ens l'apuntem aquí. Jugador del Barça? Sí, Et va bé? Ràpid, un jugador del Barça? molt ràpid. Va, jugador del Ens Barça. l'apuntem aquí. Vale, jo el tinc, va. I simplement tirem fins que Podem tinguem. tirar al canter, Sí. també? No, primer que hagi fet, sí. Que hagi disputat minuts, que hagi disputat minuts mínim en aquest d'esto. Vale. No em tiris aquí un... Vale? T'ha quedat clar? Vinga, començo jo. Olmo. No és Dani Olmo. Va, toca. El teu és davanter? No, però tirar noms. Que no, jo puc fer preguntes. Joder, vale. Ràpid, va, És davanter. Hòstia. No és davanter. Vale. El teu és davanter? No, el teu és migcampista. Sí, el teu és migcampista? No, el teu és mitja punta. No ho saps, tio. No ho sé, tio. No ho sé. No és. Mitja punta estem dient Fermín, Olmo, Dro. Sí. És mitja punta, sí o no? No t'ho diré. Però que t'he fet una clara. O sigui, sí, és mitja punta, Vale, doncs ja però està. no juga de mitja... Sí. El teu jugador és defensa del Barça i és Toni Fernández. El que acabes de fer és molt lamentable. Per què? No és de... És mitja punta. És mitja punta. És que ets tonto, tio. És que no l'has dit com a Ets mitja tonto, punta. tio. Perquè no te l'he sumat, tio. Era una perquè clarividència. Jo sí que l'hagués sumat. Bueno, va, el teu jugador Joder, va, és acaba ja aquest o joc. Fermín o Olmo. Puta merda. És o Fermín o una Olmo. puta merda, És o això. Fermín o Olmo. No és ni Fermín ni Olmo. El teu jugador és un defensa del Barça que no és que seràs tan imbècil Sí. de dir-me Pau Covarsí. No. Vale. El teu Sí, jugador és és Dro Fernández. És broma, sí. Ahí està. Fins aquí. Vols intentar endivinar-lo? Fins aquí. No. M'és igual. No. M'és completament igual. Vull No. acabar això, Andrea. Jo el vull dir, Acaba-ho, si vols, ja, Vull dir... Jo el vull dir. Va, quin és? Moltes gràcies als nostres oients per veure com jo li guanyo a l'Àlex novament en una cosa, evidentment, de coneixement futbolístic, perquè, evidentment, qui coneix més de futbol dels altres dos és aquesta persona d'aquí. Gràcies per haver-nos escoltat. Un programa una mica estrany, perquè ha sigut diferent, ha sigut... Espectacularment horrible. Horrible. No! O sigui, estructuralment sí que és veritat que l'ha faltat, potser, perquè hem diversificat molt. Moltes gràcies, Andrea, pel servei que ens has prestat avui. Sense tu això no hagués estat possible. Moltes gràcies també a tothom que ens ha escoltat des de casa. Al Jordi Roca per assessorar-nos també una miqueta amb els problemes tècnics que hem tingut a l'inici del programa. Sí. I moltes gràcies, David, per ser aquí un dia més i demostrar-me que Soc es millor pot que tu. ser molt burro i fer un programa a ràdio. Jofre Torrents, era. T'ho juro que anava a dir. En sèrio, no s'ha dit Jofre Torrents? T'ho juro que era el primer que anava a dir, És que T'ho juro, quan has dit Johnny Otto, dic, És que t'ho juro que era el primer jugador que anava a dir al Barça era Jofre Torrents i dic, no me l'haurà dit aquest. Bueno, fot-li moltes gràcies a tothom, que vagi bé, visca el Barça i visca Catalunya i què més? Res més, Ja moltes està, gràcies. ja, Veiem a la propera. Adéu. Ciao.
tercer home, amb David González i Àlex Farsac.